estic supercontenta d'aquest primer any per el fet que tampoc no sabia com aniria, hem fet un parell de proves i per ara tot ha sortit molt bé. I bé, i l'esperança d'avui vespre és saber que realment ha funcionat un parell de coses noves que teníem preparades, ha hagut una llentada, almenys les estances a partir de les 2:30 s'han començat a dir que hi havia molt de moviment, i realment gent, no sé ara mateix la gent que deu haver entrat, però unes 3.000 i alguna cosa segurs.